El Port de Barcelona connecta l'economia, la societat i el país amb la resta del món. Fent front als reptes que planteja un entorn cada vegada més complex. Una infraestructura cabdal que avança cap a un futur més pròsper i sostenible. Hem connectat els vaixells a la xarxa elèctrica per subministrar-los energia neta i reduir les emissions. Estem desplegant el parc solar sobre coberta més gran d'Europa. Amb noves connexions per arribar de la forma més eficient arreu d'Europa. Facilitem la innovació i impulsem l'economia blava. El Port Vell torna a ser un referent mundial de transformació urbana. Un espai obert, amable i innovador. Amb l'esforç de tota la comunitat portuària, el Port de Barcelona ens connecta amb un futur millor.